aneu-vos preparant sense aixecar-vos del lloc fins que us ho indiqui la Pati. Els nens que haureu d'anar sortint a llegir, que sou una mica representació de la feina que s'ha fet a les classes. Hola, macos, bon dia. Ja us poden contractar, els filferro ho feu molt bé, Jo ho veia des d'aquí. Els d'allà darrere no us veia tan bé perquè el mural m'atapava. Mira, abans de començar, us volia dir que jo estic molt contenta que estigueu aquí. Oh, espera, que és més maco encara el que diré. Espera, per Déu, espera. Perquè m'agrada molt, m'emplena de joia i satisfacció veure els grans cuidant els petits. Ara sí. Oh, que maco! Esteu tan monos, esteu molt macos, m'agrada molt, ho esteu fent molt bé grans, Els cuideu molt bé i els petits es porten molt bé. Vinga, aquí tenim el grup de P3. Què ens heu portat? Primer parleu, molt bé. Gràcies per... Ara ho pensa. Està pensant el desig que arriba. Gràcies per menjar. Gràcies pel menjar. És el seu agraïment. Gràcies per agafar les cassoles i fer-los el menjar. Oh, que maco. Gràcies per poder anar a comprar al supermercat. És que per vosaltres us sembla que és molt fàcil. Mira, necessito pa ratllat, vaig al súper. Però hi ha llocs que no hi ha súper, ni pa ratllat, ni aigua, ni diners per anar a comprar. Gràcies per portar el menjar tan bo. Gràcies per portar el menjar tan bo. Gràcies perquè podem menjar calamars, croquetes i pizza al restaurant. Està pensant en el vermut del diumenge, Gràcies per donar-me entrepà per esmorzar. Gràcies per donar-me entrepà per esmorzar. Tothom ho sent molt bé, tot? Des d'allà baix ho sentiu? Sí? Si voleu que repetim alguna cosa, ens ho dieu, I heu portat, suposo que si parleu de menjar haureu portat, a veure, una sabata no va bé, no? Per posar menjar, què pot ser? Un plat. Heu portat un plat per posar? Aquí? L'heu portat? Sí, no? Mireu quin plat més maco que han preparat. Bueno, ara mirem on el pengem. A veure, aneu cap allà que ho pensem, mentre ho pensem. A veure, passeu per allà, ensenyeu el plat. Un plat d'arròs a la cubana. Molt bo. Mira, si us sembla, mira, Eli, el posem aquí un moment, perquè com que s'ha de posar diverses coses abans del plat, no? Doncs després a sobre de la roba i tot això posarem el plat. Vinga, ara els hi toca als nens de primer, perquè P3, P4 i P5 ja han vingut. A veure aquests nens trempats de primer... Sí, mira. Hola. Vine, que canviem d'escenari, vine. Veniu, anem cap allà. Qui és el primer de parlar? Vinga, doncs va, som-hi. Gràcies per una tassa plena d'amor i molta pau. Gràcies per una tassa màgica d'alegria. No oblidem els que més pateixen. Estem agraïts amb el que tenim i ho volem compartir. I si veieu la Mar, aquí porta la tassa,
plena de cors perquè estan molt agraïts. Podem penjar els cors per aquí mig, potser, perquè com que a sobre anirà la teulada, no? Li aneu passant a la Maria Elena els cors, que us els anirà posant? Oh, ara sí que un no, eh? Oh, que maco! Sempre m'agrada molt el dia de la Pau, però avui sembla que més. Amb tants de cors i els grans amb els petits. A veure, la tassa la guardem, oi, senyoretes, que us sembla, fins que no tinguem la roba. Mira, Mar, allà hi ha una banqueta que hi ha el plat. Ves a posar la tassa. Passa per aquí davant, amb cuidado que hi ha el cable. Molt bé. Moltes gràcies, nens i nenes de primer, ho heu fet molt bé. Ara els hi toca venir els nens i nenes de segon. Mira, ja estan a punt i tot. Carai, això és organització, eh? Vine, Víctor, vine. Ai, Hugo, vine. Veniu, veniu. Veniu més al mig, que així us veuen més. Escolteu què us diuen. Gràcies per aquesta manta que fa que no tinguem fred. Gràcies per aquesta manta i així no haver de dormir destapat. Gràcies per la manta que ens quan ens venen a cridar a despertar. Gràcies per la manta que podem abraçar quan tenim els sons. Han fet aquí, si ho veieu, una manta de patchwork, amb les últimes tendències de moda amb mantes. Molt bé. Model Primavera 2017. Doneu-li l'escrit a la Montse que els guardem. La manta la deixem perquè, clar, va a sobre de la roba, no a sota, Ens hem d'esperar. Vinga. Ara els nens i nenes de tercer. Es veu molt clar què porten, Ensenyeu, ensenyeu. Ensenyeu què porteu. Què porten? Què dius, Mohamed, que no te sento? Ah, vale, la llar de foc, la calefacció, amb la que ens escalfem. Gràcies per il·luminar-nos i fer que passem bona estona amb la gent que apreciem vora el foc. Gràcies per l'escalfor i la il·luminació i permetre cuinar el nostre menjar. Donem gràcies a l'escola, a tots els professors i persones que hi treballen per l'escalfor que rebem de part de tots ells. Donem gràcies a tota la família per l'escalfor i l'acolliment que rebem de tots ells. M'ha agradat molt, aquestes frases, Són una mica pilotes, però? Això és una mica de pilotes, Vinga, li doneu els papers a la Montse. No sé si el foc el podem enganxar. Sí. Vosaltres ja podeu tornar al vostre lloc. Gràcies. Molt bé, si m'agrada, un aplaudiment, clar que sí. Tothom ho està fent molt bé. Vinga, els nens i nenes de quart ja poden venir. Què ens porteu vosaltres?
Ah, ja ho heu baixat abans, O no? Ens ho voleu dir? Víctor, què porteu? Gràcies per tenir unes famílies tan bones que ens donen un sostre que ens protegeix del fred i la calor i del mal temps. Gràcies a les persones que ajuden els refugiats i els donen sostre i un lloc on protegir-se, ja que ho han perdut tot i no tenen on anar. Mira, que aprofitarem per posar-nos una mica més, que esteu molt apretats i no us veuen, home, i esteu dient coses molt importants, que són per reflexionar i pensar. Poseu-vos tot aquí que us vegin bé. Gràcies per no viure una guerra i tenir una vida segura. Gràcies per tenir una família i tot el que necessitem. I què ens heu portat? Clar, amb tot el que han dit, què penseu que porten? El sostre. Sou trempats, Sou intel·ligents, A vegades dissimuleu, Dissimuleu a vegades? Això ja comença a agafar forma, Amb xemeneia i tot, perquè clar, com que tenim llar de foc, han pensat en tot, No se'ls escapa una. Molt bé, un aplaudiment. Mira, la girem un moment perquè la puguin veure des de l'altre cantó, perquè com que està recta, els de més cap allà no l'acaben de veure bé, com va canviant. Mira, girem-la un moment. Què us sembla? Supermaca, I espereu, que encara falten coses. Encara falten coses. Oh, gira les pares, gira les pares. Encara no està. Vinga, nens i nenes de 5è. Vinga. Erwin, mira, hem d'escoltar què diuen els de 5è, perquè estem fent tots ara agraïments i hem d'escoltar els agraïments perquè cadascú ha treballat una part diferent dels agraïments de totes les coses importants a la vida, les necessitats, que s'està calent, tenir menjar, una família que t'acuidi, i ara els hi toca els de 5è, a veure de què ens parlen. Nosaltres donem les gràcies a poder-nos canviar de roba cada dia. I també donem les gràcies per tenir roba que ens abriguen aquests dies de fred. Nosaltres aquí, quan fa fred, ens podem abrigar. Quan plou ens podem tapar amb un paraigua. A l'hora de dormir tenim mantes i nòrdics per tapar-nos dins el llit. Tenim sort de calçar-nos amb mitjons i sabates o botes per no passar fred de peus. Per tot això volem donar gràcies per no estar en guerra. Ui, ara! Està quedant preciós amb la roba ficada, I ara, els de segon, que estaven molt bé aquí, abrigadets amb les seves mantes, les han de deixar anar. Jo li taparia les cames, no? Potser?
Molt roba, molt maca la roba aquesta que heu preparat. Ara us l'ensenyarem, com va quedant. Mira que ara els de segon estaven super relaxats aquí al sol, amb la seva manta, Abril, que sí? Estàveu tu i en Dani aquí amb la manta tapadets, que semblàveu dos iaios allà, No els heu fixat, no els heu vist, Estaven aquí tapadets amb la manta. Semblaven dos aves prenent el sol. Ara els toca als nens i nenes de sisè. Les reflexions més profundes, que són els més grans. Els escoltem? Els escoltem, sisplau? Gràcies a la Terra per donar-nos un camí cap a la llibertat i la felicitat. Gràcies a la Terra que ens acull i ens dona confiança i esperança per avançar en el nostre viatge. Mira, si us sembla, li faig tornar a repetir, perquè ha dit una cosa molt seriosa, i ho has dit molt ràpid, i jo em penso que per allà darrere no t'han entès. Més a poc, vale? Gràcies a la Terra per donar-nos un camí cap a la llibertat i la felicitat. Gràcies a la Terra que ens dona els aliments que ens permeten créixer com persones lliures i felices. Gràcies a la Terra per aquells petits moments que fan la vida especial. Què deuen enganxar amb totes aquestes coses que deien? Què penseu? La terra, La terra. La terra al terra, és una mica les dues coses, Perquè si no tens un país, perquè el teu país està sent destruït, tampoc tens terra, no tens sol. Això està quedant molt ple, molt maco, molt alegre, malgrat les circumstàncies. Hem tingut sort avui que fa un molt bon dia, Quin dia de la pau més excel·lent, El sol s'ha posat d'acord amb nosaltres per ajudar-nos a celebrar-ho. Ens està donant escalfor, que és el que estem agraïts. No perdeu la paciència és important per aconseguir la pau, perquè en un moment de discussió, dos no es barallen si un no vol. S'ha d'aprendre a estar en el lloc de l'altre i què t'està intentant dir, per què està enfadat. Mira, ara només ens falta enganxar el plat i farem un passe de modelos dels nostres agraïments. Maco! Un aplaudiment, no?
I ara prepareu-vos, tachan, tachan. Mireu que maco. Ho veieu vosaltres? Montse, fes un gir. Fes un gir de 45 graus ara un moment. Sí, perquè ho acabin de veure bé. Sí, de cantó, però deixa'ls mirar un moment. Guaita això. Què us sembla, Que maco. I aquesta ho hem de comprar una altra pissarra, Molt bé. I ara, segurament, un dels moments més desitjats de la festa. Mira que la Montse us aplaudeix. Montse, aplaudeix al teu equip. Mira que bé que ho ha fet. Estàs orgullosa, d'aquests nens de l'escola? Que macos, Ara ve... Què ve? Què toca ara? Ah, pensava que no volíeu ballar, que us havíeu oblidat. Ah, bueno. Doncs va, vinga, aixequeu-vos, ja us poso la música.